Per donar per finalitzada la mostra de folklore de la comarca de Requena-Utiel, província de València, els portem el fandango del Tío Mario. Encara que no volen despedir-se de tots vostès, sense dir-los que el proper dia de 9 d'octubre... Un moment, que això és important. El proper dia de 9 d'octubre, a les 8 menys quart, en la plaça de la Llotxeta de Catarroja, si els ha agradat l'espectacle que els acabem de mostrar, podran veure el Festival Nacional amb el grup convidat, Grup Folclòric Verge de la Salut d'Arxera de Múrcia, junt a la nostra associació, la Xicalla de Catarroja. Els esperem a tots i moltes felicitats per el 50 aniversari de la parròquia del Pilar. Moltes gràcies.